Arribarà. Arribarà el dia, amor, que ja no et pensi. Arribarà, suposo. Arribarà de ben segur. Arribarà, amor, el dia que la lluna no parli i no tingui ulls. Que no flirtegi amb les aigües. Que els trons no facin por. Que les fonts no tinguin aigua. Que de la deu vessi sang. Arribaran les hores que tindran més de 60 minuts. Arribarà l'engany i el desengany, les persones furibundes, els arbres caiguts, les muntanyes inexistents, els cels que no seran blaus. I arribarà tot això que dic, amor, a disgust de la humanitat i dels defensors de la pau i de la confraternitat. I arribarà llavors, en definitiva, el no res. Arribarà. Jo, en definitiva, no ho veuré. Viure-ho ara, que no et tinc la pell, ja és suficient turment. Arribarà. Arribaré. Per treure aquesta porqueria del teu dia a dia. Per vèncer tot allò dolent i deixar-te estels i amor en totes les teves estovalles. Amor. Arribarà. Arribaré. Per treure aquesta porqueria del teu dia a dia. Per vèncer tot allò dolent i deixar-te estels i amor en totes les teves estovalles.